Va, que et convido a dinar. Tenim molta feina. I el Rafa vol que... Ja ho veus. Ves, home. Ja organitzarem el magatzem aquesta tarda. Però, home, fa temps que no anem a dinar fora. El Rafa aquesta tarda ha d'anar a parlar amb el meu advocat. Has preparat tot això del judici. No me'n recordava. No, però és igual. No, ves. Ves, ja m'encarrego jo del magatzem. Va, Iago, escampa la boira. Clar, home, no pots estar-te tot el dia aquí pensant en el judici. Clar, és que no és això, Gonzalo. Em fa... No. No em diràs que et fa mandra venir a dinar amb mi. No, jo no t'ho permeto. Va, home, anem, dinem, ens prenem un parell de xupitos que segur que ens hi conviden i tornes a la feina. No, Gonzalo. Que si treballo tinc el cap més ocupat. T'ha dit res de nou, l'advocat. Hi ha hagut canvis. Mira, el Rafa anirà a declarar i jo també hi puc anar si fa falta. Som parella, però també fa mesos que veig que fas una vida completament normal. Ja t'he dit que no calia. Però que com més gent vagi a declarar, millor. El Rafa li pot comentar aquesta tarda. Sí, li diré el mateix que a mi, que no fa falta. O puc organitzar una recollida de signatures, com va fer el Quico amb el Fidel abans de l'estiu. La gent et donarà suport. Me'n puc encarregar jo? Que no. El jutge ha de saber que per la gent del barri tu ets un veí més, que tot el que vas fer ha quedat enrere. Gonzalo, que no cal. Parlem aquest vespre a casa, d'acord? Ara prefereixo quedar-me aquí a pencar. D'acord. Com vulguis. El Nelson m'ha dit que amb aquesta et pixes. Et ve de gust una d'amor? Sí. Doncs avui res de profund. A riure i que els bon vin. Aquí? No sé. Els jutges, per exemple. Gonzalo, deixa-ho estar. Ho veus? No vols parlar del judici, però estàs que mossegues. Va. Per què no m'expliques el que sents? Per què no em vols parlar? No, és perquè no em vull parlar. Estàs enfadat amb mi per allò de les signatures, oi? Tranquil, no ho tornaré a fer. No faré res que tu no vulguis. Jo només volia ajudar. Però, Iago, no et tanquis i intenta... Gonzalo, que no és això. A mi el judici se me'n fot, d'acord? Que passi el que hagi de passar. Va, oblida't i anem al cine. Però què dius? Com vols que em cregui que tant se te'n fot? Anem? Iago, sé que estàs cagat per si et cauen més de 2 anys, és normal. Perquè llavors hauràs d'ingressar a presó. I l'advocat aquest què? Et dona confiança? Mira, tio, no pots passar de tot. T'hi estàs jugant al futur. Tinc un amic advocat. Si vols, el puc trucar i li dic que s'ho miri. Perquè el tio aquest que t'ha tocat a mi tampoc em fa el pes. I si és per qüestió de pasta... No, Gonzalo, que prou! Prou de parlar del judici, d'acord? Mira, prou de tu i de mi. Jo ja no vull viure més amb tu. No t'estimo, Gonzalo. Aquests mitjons són teus. Sí, és veritat. I aquests calçotets tan horteres, no sé de qui són. I jo el que dius. Són els calçotets de la bona sort. Només me'ls poso quan he quedat amb alguna dona i hi ha possibilitats d'èxit, ja m'entens? Has tingut alguna cita últimament? No m'has explicat res. Doncs no. No. De fet, ara només me'ls poso per anar a la xorreria i prou. Si vols, aquesta tarda et dono un cop de mà amb la neteja. Ja han acabat de pintar, no? Sí, però no cal, eh? Tu, distreu-te, fes la teva, eh? Oh. Sí, no tinc res millor a fer. Cony, que queda amb algú? A març de la facultat? Fa la tira que no els veus. No tinc cap contacte amb ells. D'això jo no t'he dit res per no embolicar la troca, però... El Diego no t'ha trucat ni t'ha dit res, ni... No he parlat amb ell des del dia que li vaig demanar perdó. Ja. La setmana que ve és el judici. Quina putada. Espero que li vagi bé. Sí. Jo també, perquè de fet podia anar a la presó. No és que ell m'hagi dit res, però sé que jo no estava a Gonzalo. Pesa algú? Hola. Volia parlar amb el Max. Passa. Max, mira. Ei. Hola. Et trobes bé o què passa? Sí. Me n'he d'anar, que tinc feina. Vindré després de sopar, eh? Adéu. És el David. M'han trucat des de París, l'han hagut d'ingressar a l'hospital.
Ha tingut un accident, o? No, no, és alguna cosa del cor. No he acabat d'entendre bé, però crec que ha tingut una angina de pit o alguna cosa semblant. El David? Però això és molt estrany, no? No et pensis. Però ell no havia tingut mai problemes de cor. Fa temps que pren cocaïna. Merda. Merda! I està enganxat. Es gasta tots els diners i... Per això ens hem separat. El Peris no ho sap, oi? No, no, no en sap res, i la meva mare tampoc. Jo no me'n puc anar així corrent sense donar cap explicació perquè sospitarien. A Marta, però els hi hauries de dir. Bo que hi vagis tu. El David està sol allà i si li passa res no té ningú en qui confiar. I a tu et farà cas. Per ell ets com el seu germà. Max, sisplau. Però què ha passat exactament? El van trobar inconscient d'una sobredosi. Ara està fora de perill, però el tindran uns dies en observació. Segur que en un parell de dies li donaran l'alta i podrà tornar a casa. No pateixis. No, no t'entenc. No hi vols anar? No, jo no penso anar enlloc, Marta. Però el David... Estic cansat de la gent que pren drogues i que sempre m'acaba emmerdant en la seva vida. Sí que has canviat. Doncs sí. Mira, m'ha costat, però ara veig les coses d'una altra manera. El David té un pare. I et té a tu. I sou vosaltres els que us heu de mullar. Sí, Marta, el Peris hauria de saber-ho i fer el que hagi de fer. I si el mata, doncs que el mati, ell s'ho ha buscat. Si el David és a l'hospital perquè es fot de coca fins al cul, no és el meu problema. Estic fart que la gent només se'n recordi de mi quan em necessita. A partir d'ara em preocuparé per mi. Per mi i per ningú més. M'ha explicat que heu tallat amb el Gonzalo. Sí. Va ser culpa meva. Tu no has tingut res a veure, Max. Vols dir que no? Tinc pressa, eh? Espera un moment. Parlem-ne, no? Va ser pel petó. Jo no paro de donar-hi voltes. Max, tinc pressa. Ja ens veurem, eh? Ei, Max, escolta, en tenia raó, n'hem de parlar. Aquesta situació no és normal, eh? Sí. Què ha passat amb el Gonzalo? Dius que jo no hi tinc res a veure, però estic segur que sí. Són moltes coses, Max. Hi ha el judici pendent, que tinc totes les de perdre i... Res, la relació amb el Gonzalo que mai ha anat bé. El Benny em diu que sempre t'ha fet costat. Mai he sentit per ell el que sentia per tu. Que senties. Ara ja no. Se'm foten a la presó, Max. No podré suportar que tu estiguis a Moçambic i no veure't més. Jo tampoc suportaria no tornar-te a veure.